Johan, ens has deixat una herència impagable. Un conte de 7 anys fotent-nos refrigeris aquí en aquest camp de golf. Cambrer, la nota. A veure com ho pago jo tot això ara. El seu amic, el senyor Cruyff, ho va pagar tot. I va deixar això per vostè. Això sí que no m'ho esperava. Gràcies, Johan. Per tot.